Continuem bellugant-nos, continuo proposant-vos com cuidar-vos la salut a través del moviment. El primer que us vull dir és que és important que ara que podem sortir, si no sou població de risc, és a dir, si no teniu una recomanació especial del metge per la vostra situació de salut de quedar-vos a casa, que sortiu a caminar. Per molts motius, per començar altre cop a buscar a millorar la força de les cames i de tot el cos en general, per començar a recuperar aquell vigor i aquella flexibilitat que ens dona el caminar com una activitat super natural per la qual estem dissenyats i després per poder comunicar-nos amb la natura, per poder oxigenar-nos dels arbres i d'aquest entorn tan favorable que tenim al poble de La Palma. Què us proposo avui, aquesta setmana? Us proposo una activitat per enfortir cames, us proposo una activitat per flexibilitzar la columna, com sempre. Utilitzarem la música, treballarem el ritme, treballarem amb moviments repetitius que els anireu fent des del vostre fer agradable. Jo us sóc la guia, jo us acompanyo, jo us estimulo, jo us animo, però bellugueu-vos, com sempre dic, des del vostre propi sentir. Avui ho farem de peu i darrere o ajudant-nos del recolzament d'una cadira. Podeu fer-ho amb cadira o sense. Jo proposo la cadira per tota aquella gent que li costa més bellugar-se i que necessita estar recolzat amb una cadira. Seguiu-me, anem a passar-nos-ho bé. Anem a connectar-nos a voreu amb una música que ens connecta molt amb l'alegria i anem a bellugar-nos. Som-hi! Darrere la cadira, comencem! Com si caminéssim! Aixecant la cama. I necessito fer-ho més lent. Que ho faci més lent, però que noteu que aixequeu les cames. Començarem amb el taló de costat. Molt bé. Estirant la cama. Estem treballant les cames, agafant força, i ara en puntes, de costat, portant seguir, el vostre ritme, però seguir. Atenció ara, junto peus i aixeco els dos talons alhora.
un i l'altre. Tornem els dos. Un i l'altre. Seguim caminant. Una mica més ràpid ara, veureu. I ara cintura. Si podeu, us deixeu anar de la cadira. Una mica més. I ara, taló i punta. Una mica més ràpid. Punta i taló. Segueixo caminant. Afegeixo braços, els que pugueu. Més lent. Tornem a la cintura. I és important que ho repetim, eh? Anem repetint-ho. Mireu-me! Els colzes enrere. Vinga! Seguim. Què la farem? Vinga! Una mica més! Tornem a la cintura. Una mica més. Atenció, començarem amb la cama dreta, per mi la cama esquerra i farem. No cal cobrir molt. Vinga. Seguim i anem a seure la cadira. Estiro. Estiro. Estiro.
I atenció, volta! Jugar per a mà i soñar este fin de semana. Buscaremos un lugar para amar y soñar este fin de semana. L'altra. La felicidad de la... Anem a la següent. Jo la faig asseguda, però vosaltres la podeu fer de peu, darrere la cadira o simplement sense cadira. Som-hi! Los días han pasado, la fiesta ha llegado. Y siento alegría, hay que olvidar problemas. Me cansé ya de penas y ver el sol que brilla. Hoy voy de nuevo a verte y quiero convencerte. Con toda ilusión de mi vida, de sonrisa y dime con tanto. Estiro i dono voltes als turmells. Superimportant la seva flexibilitat. Canvi. I mira, afegim això, els canells. Anem canviant, talons, puntes, talons. Puntes. Vale, comencem amb la cama dreta. M'ajudo de les mans. Lo que importa es que nuestro amor sea cada día más fuerte y mejor. Tornem-hi, talons. Oh, Julie, te quiero cantar. Puntes. Tu has sido principio final. Talons. Principio de mi nueva vida. Puntes. Final de mi soledad. Talons. Oh, oh, Julie, te quiero cantar. Puntes. A tu lado, más corta se hará. Talons. I puntes. I ara farem, mireu. Seguim. Seguim. I l'altre, el tiro enrere des del colze. Mireu. Inclino una mica el tronc. Vale, m'aturo. Farem. Estiro. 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 Combino dos a dalt i dos a costat. Costat. Amunt. Costat. I segueixo. Molt bé. Mans al davant. La felicidad, ah, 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 de sentir amor, oh, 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 oh. Hoy hace cantar, ah, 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 a mi corazón. Segueixo. Oh, oh, oh. La felicidad, ah, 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 ah.
fuerza de amor, la felicidad. El mateix amb cames farem. Y el sentir amor, oh, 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 oh. Combinem. Hoy es encantar, ah, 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 a mi corazón, oh, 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 la felicidad, ah, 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 mira mi amor, oh, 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 hoy vuelvo a cantar, ah, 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 ah. M'aturo. Gracias al amor y todo, gracias al amor y todo, gracias al amor. I acabem. Ens sentim la respiració. Perfecte. Una altra vegada. I ho deixem aquí. Ens veiem a la propera amb noves propostes de moviment i altres propostes interessants. Seguiu Televisió de la Palma perquè tornaré aparèixer amb moltes ganes. Un petó.